Bé, i ara comentarem aquesta figura o aquest recurs d'escriptura, o com li vulgui dir, que és una anacrusa. Si us heu fixat, quan comencem a estudiar, hem començat pel temps 1, però quan hem fet el ritme, allò amb la intenció de ja fer-lo seguit, allò per agafar solidesa, a l'hora de comptar he dit 1, 2, 3 i 1, 2, 3 i 1. Veieu aquest cop de caixa que he posat, que he tocat just abans del temps 1? Aquest cop de caixa és una anacrusa. Això es troba moltíssim en qualsevol tipus de patrons o musicalment. De fet, una anacrusa és una melodia, una figura o unes figures que es toquen abans del primer accent o temps fort d'una peça musical, d'un tros d'una peça musical. És aquest. 1, 2, 3 i ta, 1. Aquesta figura, aquest cop de caixa, aquest ta que he cantat, és una anacrusa. D'acord? Això ens ho trobarem molt sovint. Però mira, ja és el primer cop i ja d'aquesta manera ja ho dominarem. Apa, ens veiem!